Renuncia a l'acte de regidor el candidat de Junts per Catalunya a la Ràpita a les eleccions municipals, Josep Maria Miralles. Així ho ha anunciat en un comunicat aquest dijous. En paraules del ja excap de llista, la decisió és fruit d'una profunda reflexió en base a no haver assolit les expectatives electorals desitjades. Miralles va prometre a l'executiva local del partit que si no assolia un sostre electoral de 5 a 6 regidors, se'n va quedar en 3, renunciaria dies després. No abandonarà, però, del tot la vida política, sinó que seguirà col·laborant en l'assemblea local com a militar tant de base en allò que calgui. Des de l'executiva local del PDeCAT a la Ràpita transmeten la grandesa humana de Josep Maria Miralles en prendre aquesta difícil decisió i anuncien que en substitució entra la número 4, Elena Queralt Castellà, que serà la nova portaveu del grup municipal de Junts per Catalunya a la Ràpita a l'Ajuntament. És llicenciada en dret i empresària hostalera local.